les administracions i sobretot les entitats hem de col·laborar i hem de reivindicar, no només el dia d'avui, sinó cada dia de l'any, hem de reivindicar una situació que és una situació greu per moltes persones, però que sobretot el que necessita és molta prevenció, el que necessita és la capacitat de comunicar que la gent que no hi ha d'haver un relaxament, que hem d'estar sempre atents a no tenir pràctiques de risc. Ara aquest factor de risc ha canviat, es produeixen molts més contagis i factors de risc en persones heterosexuals, amb una branca d'edat dels 25 als 35 anys. Aquest relaxament fa que pugin els factors de risc i en aquest cas els contagis, no? També a Terrassa, a Sabadell i a totes les ciutats del Vallès i de Catalunya. Ara mateix hi ha un petit repunt de VIH-Sida i és una qüestió que entre tots, amb aquest acte que hem fet avui aquí a Terrassa, que ha col·laborat aquí a l'Ajuntament i amb gent com nosaltres, que tot l'any estem treballant amb persones seropositives, fent prevenció a les escoles, amb tallers i amb conferències, etc., amb actes com el d'avui, mirar d'arribar sobretot també a la gent jove, perquè és una mica el nostre camp de treball, no? Estem en un moment de baixar la guàrdia, no? Vam passar una època on la sida era primera plana de molts mitjans de comunicació, de la televisió, dels diaris. Tothom ho va agafar com en primera persona, amb molta consciència, i això, amb el temps, s'ha anat baixant una mica la guàrdia. La nostra obligació com a administració local, que som la que estem més propera al ciutadà, és mantenir la informació, estar atents, treballar perquè la ciutadania no baixi la guàrdia, estigui atenta i no practiqui actuacions de risc que li pot permetre que pot permetre que el contagi de la sida. Hem de treballar a partir de la formació, de la informació al ciutadà per evitar els seus comportaments de risc. La sida, malauradament, és una malaltia, encara que avui s'ha anat convertint en crònica, però és una malaltia molt greu, però no només per la persona que la pateix, sinó per la possibilitat de poder-la transmetre a altres persones. Primer, solidaritzar-nos amb les persones que tenen aquesta malaltia i després fer un crit d'atenció perquè tota la societat estigui mentalitzada per fer aquestes pràctiques segures i de prevenció.